Que l'assaig, la reflexió eren l'avantatge de la literatura i que no es podia avançar com a país si no sabem qui som, d'on venim i on volem anar, sobretot. Josep Pla. Sí. Per què no és a la llista o...? No, sí que... El pla és universal, el pla ho agafa tot. Dius, ha passat tal fet i ens agradaria saber la teva opinió. I ell te diu, quant espai? T'ho envio en 2 hores. Escriure a la premsa m'agrada molt. Molt.